L'any 1972, 6 advocats i una advocada feien néixer Col·lectiu Ronda, un despatx dedicat a la defensa dels drets laborals més bàsics i a la lluita antifranquista. Avui, Col·lectiu Ronda és una cooperativa, la més gran d'Europa dedicada a totes les àrees del dret, seguint amb un esperit de compromís cap a la classe treballadora. Més de 100 professionals guien Col·lectiu Ronda, amb atenció personalitzada, rigor i una gran especialització com a assessoria jurídica i gestoria. Amb el col·lectiu s'aprèn molt, perquè clar, nosaltres tenim molt bona voluntat, som sindicalistes, portem molts anys, però a l'hora de legislar no tenim potser aquests coneixements. Els vas aprendre amb el dia a dia i a base de posar també moltes demandes, perquè si et quedes només a l'oficina del sindicat tampoc, o a l'oficina que et donen a l'empresa per tenir allà el teu xiringuito, tampoc s'aprèn gaire. En aquest cas, amb el col·lectiu, amb gent experta que sap assessorar i, a més d'assessorar, ja molts, després de tants anys, són amics. En este país, por desgracia, en el colegio no se da educación financiera. Entonces, lógicamente, necesitas representación porque tú estás firmando o estás haciendo una serie de operaciones en las cuales tú realmente no sabes lo que firmas o lo que haces. Te diría que es casi imprescindible, o sea, que antes de firmar algo ante una entidad, un profesional lo revise desde la primera letra hasta el último párrafo, hasta el último punto de ese contrato antes de estampar tu firma. Con Col·lectiu Ronda no solamente estoy contento, realmente me he sentido bastante respaldado, o sea, no bastante, la palabra no es bastante, es muy respaldado, y he visto que en todo momento Col·lectiu sabía lo que había que hacer. Amb Col·lectiu Ronda hem après que els assessoraments que s'han de donar a projectes que comencen han de tenir una qualitat i un rigor màxim, perquè la gent posa moltes expectatives en els seus projectes personals i econòmics, i els ateneus cooperatius hem de ser capaços de transmetre el màxim de seguretat i el màxim de coneixement possible. I això, durant aquests anys d'aliança amb Col·lectiu Ronda, hem après això, a donar aquesta qualitat i a fer-ho a partir de l'experiència que durant tants anys ha acumulat Col·lectiu Ronda. Per tant, l'aprenentatge de la seguretat, de que el que dius i prescrius ho fas des de la seguretat perquè tens uns companys de viatge com Col·lectiu Ronda. Al món laboral, on hi ha aquesta contradicció entre el treball i el capital, doncs evidentment el capital o els poderosos s'intenten aprofitar de la situació d'inferioritat, de força, d'entrada, de partida dels treballadors i treballadores, però això es pot revertir gràcies a l'organització dels treballadors i treballadores, organització sindical o de diverses maneres, i alhora també amb el suport legal dels advocats com els del Col·lectiu Ronda, per exemple. Mi padre solamente estuvo trabajando en Uralita 7 meses y mi padre solamente llegó a durar 3 meses, desde que le diagnosticaron el cáncer de pleura hasta su fallecimiento, 3 meses. Yo antes de que estuviéramos con Col·lectiu Ronda, yo tengo algún conocido que era abogado y pregunté. Lo primero que me dijo que no rascara nada y que no moviese nada. Nos aconsejaron ir al Col·lectiu Ronda para hacer todo el trámite y toda la información que necesitamos. Conseguimos que indemnizaran a mi padre, a mi madre como viuda y a nosotros. Nosotros aterrizamos en Col·lectiu Ronda de forma accidental, porque nosotras, no somos de Barcelona, somos de fuera, y fue una relación familiar que nos trajo aquí, de decir, ¿dónde vamos? Pues como la tieta iba aquí, pues vamos a Col·lectiu Ronda. Utilizamos en su momento los 2 casos de herencias y actualmente nos llevan todas las rentas, patrimonios. Ellos nos han solucionado todo lo que nos ha pasado, ellos nos lo han solucionado enseguida. Sí, no hemos tenido que padecer por eso. Porque son lenguajes muy complicados, son leyes muy complejas. Que lo entiendas significa que la persona que te lo está explicando pues lo está haciendo bien.
Y la verdad que aquí en Colectivo Ronda nos lo han facilitado muchísimo, paso por paso lo que teníamos que hacer, incluso con temas cerrados, si ha llegado algún papel, siempre lo tienes, siempre te responden, siempre. Jo sóc afectada de fibromiàlgia, fatiga crònica i sensibilitat química múltiple. A raó del Covid, com que tots els espais tancats han d'estar molts més desinfectats amb els gels i amb molts més productes químics, jo en aquests moments no em veig en cor d'entrar en un lloc tancat. Jo vaig arribar a conèixer Col·lectiu Ronda a través de l'Associació Catalana d'Afectades i Afectats de Fibromiàlgia i altres síndromes de sensició central i per problemes de feina, de coses que us tenia que preguntar amb la fibromiàlgia, la fatiga i la sensibilitat química múltiple, vaig tindre que contactar amb vosaltres. Ha anat bé poder tindre dins de l'associació un lloc on poder anar a consultar problemes que tenim amb la fibromiàlgia, la fatiga, la sensibilitat química, siguin laborals, siguin inclús amb els veïns que pots tindre on estàs visquent. A Col·lectiu Ronda entenem el dret com un exercici per construir un món més just i més solidari. Organitzats en la forma de cooperativa de treball associat, el nostre ideari se sintetitza en la justícia social, l'equitat de gènere, la democràcia directa, l'autogestió, la intercooperació i la independència política, sindical i econòmica. El compromís i il·lusió de les persones professionals que formem part de Col·lectiu Ronda és també un dels nostres valors.